El Titanic torna a ser actualitat i la prova és que aviat podrem veure al cinema dues pel·lícules que d'una manera o altra en parlen. Però al marge de les modes, pel món hi ha una legió de Titanic-manies, com ara Carles Bonet de Salt, que investiga les històries dels catalans que hi van naufragar. Al Titanic hi anaven 5 catalans. Tots en van sobreviure, però ara, 85 anys més tard, ja són morts. D'aquella tragèdia només resten al món 5 supervivents, algun d'ells amb una història apassionant al darrere. El senyor Navratil i el seu germà eren 2 nens petits i van ser raptats pel seu pare de la mare. I el pare se'ls van dur amb noms falsos en el Titanic. Bé, el pare es va ofegar i els 2 nens petits, ningú sabia de qui eren. També és sorprenent la història dels Peñasco. El senyor Peñasco era un matrimoni de Madrid que feia un any que estaven de viatge de noces i havien viatjat per tota Europa, l'Orient Express i tot. Es trobaven a París i allà van decidir fer el viatge en el Titanic. Però la mare del senyor Peñasco els havia advertit que no agafessin un vaixell en el seu viatge de noces. Ells, però, van marxar deixant el criat a París amb unes quantes postals escrites amb ordres d'enviar cada dia una postal. Es van salvar la senyora i la minyona. La prova n'és que en menys d'una setmana hem assistit a l'estrena de 2 pel·lícules. L'una és espanyola, La cambrera del Titanic de Bigas Luna, i l'altra és una gran superproducció que van presentar ahir mateix a Tòquio amb Leonardo DiCaprio entre els protagonistes, despertant també passions entre els afeccionats. A Catalunya hi ha un jove de Salt, el gironès, que s'ha dedicat a fons a seguir les passes dels catalans que hi van naufragar. I això que ens explica ara és el que ha descobert. Al Titanic hi viatjaven 5 catalans, 3 dones i 2 homes. Tots van sobreviure. 3 d'aquests passatgers tenien destinació final a l'Havana. Actualment només hi ha 5 supervivents del Titanic al món. Un d'ells viu a Montpeller i té tota una història al darrere. El senyor Navratil i el seu germà eren 2 nens petits i van ser raptats pel seu pare de la mare. I el pare se'ls van dur amb noms falsos en el Titanic. Bé, el pare es va ofegar i els 2 nens petits, ningú sabia de qui eren. El Titanic ofereix altres peripècies apassionants. El senyor Peñasco era un matrimoni de Madrid que feia un any que estaven de viatge de noces i havien viatjat per tota Europa, l'Orient Express i tot. Es trobaven a París i allà van decidir fer el viatge en el Titanic. Però la mare del senyor Peñasco els havia advertit que no agafessin un vaixell en el seu viatge de noces. Ells, però, van marxar deixant el criat a París amb unes quantes postals escrites amb ordres d'enviar cada dia una postal. El senyor Peñasco, malauradament, es va ofegar i la senyora Peñasco i la seva donzella es van salvar en el bot número 8. Històries petites dins la gran història del Titanic que, gràcies a col·laboradors desinteressats com Carles Bonet, formaran part d'un llibre que mantindrà viva la fascinació. Quantes històries que es van enfonsar amb el Titanic. Acabem aquí amb aquesta història. Ens retrobem demà a les 8, com sempre. Adéu-siau. Bona nit.